Soc Sandra Castro, candidata d'Esquerra Republicana a la Paeria de Lleida i ens presentem a les eleccions municipals per continuar la feina iniciada ara fa 4 anys i perquè el canvi continuï. Bé, per una banda, hi ha alguns projectes que preveuen la construcció d'habitatge a través de finançament que ens arriba des de fons europeus, com són el desenvolupament de l'àrea, on està prevista la construcció d'habitatge amb una reserva del 25% per habitatge social i d'un altre percentatge també específicament per a joves. Per altra banda, també està prevista amb aquests fons europeus la construcció i rehabilitació d'habitatge en alguns barris de la ciutat, això per una banda, i per una altra, crec que des de l'Ajuntament podem contribuir fent una feina de diàleg i de mediació amb els grans tenidors i propietaris de Lleida que tenen un nombre ingent d'habitatges i que no els estan posant a lloguer. El fet de posar a disposició de la ciutadania més que hi hagi que creixi el parc de lloguer social automàticament provocarà que hi hagi una baixada de preu i, per tant, que sigui més accessible per tothom. Soc Carlos en Joanes Llop, número 3 de la llista del PSC a Lleida, i el meu bagatge és principalment al tercer sector, a l'associació Prosec. Des de fa 20 anys que participem i desenvolupem projectes solidaris a Lleida. Absolutament, lo de l'habitatge i l'augment del parc d'habitatge social és una de les prioritats del PSC i d'innovació, de la part d'innovació social en concret. Primer, s'ha de fer un recompte dels habitatges buits, és bàsic, però també s'ha de reforçar com es farà amb la construcció i rehabilitació d'habitatge. 50% és el percentatge que es dedicarà a social i els nivells de... És una necessitat, podríem dir, que és massiva. Crec que és clara que a nivell d'emancipació, però sobretot a nivell de famílies d'emergència, és una de les necessitats principals. Housing first és importantíssim, lloguer social és importantíssim i lloguer social, especialment en famílies vulnerables, és bàsic. Em dic Violant Cervera i sóc la número 2 de la llista de Junts per Catalunya a Lleida. El nostre candidat és el Toni Postius i el nostre lema és que estem a punt. Estem a punt per estar al capdavant de l'Ajuntament de Lleida, per governar aquesta ciutat i per portar-la a una ciutat capdavantera del segle XXI. I per això, teòricament, hi hem de treballar i hem de continuar treballant de la mà no només de l'Ajuntament, sinó també de les altres administracions que també en són competents. Tenim oportunitats, vull dir, ara fa poc es va dir que es transferirien a les comunitats autònomes i als ajuntaments tots els pisos de la Sareb. Nosaltres el que demanem és que aquests pisos es transfereixin sense cost, perquè ja els van pagar en el seu moment amb el rescat dels bancs, però a més també demanem que quan els transfereixin amb els diners per poder-los rehabilitar. Això ens pot ajudar a augmentar el parc públic d'habitatge. Per tant, tindríem una part d'habitatges que ens podrien servir especialment per les meses d'emergència. I aquí també els ajuntaments tenen possibilitats per crear parc públic i sobretot parc públic dedicat a lloguer social. Soc la Laura Vergés Saura, em presento com a cap de llista del Comú de Lleida i ens presentem per intentar tirar endavant polítiques valentes, polítiques que no s'han fet durant aquest mandat per afrontar els reptes socials, els reptes ambientals i també la millora de la gestió pública dels serveis públics que arriben a tots els barris amb qualitat. Bàsicament, les actuacions van amb tres línies. Una, l'ampliació del parc públic d'habitatge, ja sigui a través de la compra per tanteig i retracte, ja sigui a través de convenis amb entitats que tenen pisos o amb la Generalitat i l'Estat que poden construir pisos també amb solars municipals, amb cooperatives d'habitatge, que també ja van fer algun conveni, pensem que és una via interessant a desenvolupar, o també habitatges que no siguin públics però que siguin d'habitatge assequible, d'habitatge social, a través de la xarxa de mediació per la qual l'Ajuntament dona avals i facilita posar al mercat pisos de propietaris que potser tenen recança a l'hora de llogar el pis. Soc la Lídia Carulla, soc la tercera de la llista de la CUP, soc mestra d'educació primària i nosaltres ens presentem en aquestes eleccions municipals per capgirar la paeria cap a l'esquerra, una esquerra de veritat que garanteixi tots els drets dels ciutadans i ciutadanes de la ciutat.
Nosaltres com a CUP estem molt preocupades per la situació habitacional amb la que es troba la ciutat. Creiem que és necessari apostar per un pla local d'habitatge on les persones amb situacions socioeconòmiques complexes, així com també dones víctimes de violència masclisme, tinguin prioritat en accés amb aquestes. Creiem també que cal treballar amb la mesa d'emergència per poder evitar realment tots els desnonaments, així com també parlar de l'IBI progressiu. Creiem que és necessari que qui més tingui, més pagui. Soy Ángela Rives, candidata de Valens Lleida, una formación que tiene solamente 15 meses, pero que nuestra intención es entrar en el ayuntamiento para ser decisivos en el gobierno de la ciudad. Y si somos decisivos, evidentemente podemos garantizar que no habrá un gobierno ni de populistas ni de separatistas. Es evidente que se debería de aumentar el parque de vivienda social, el problema es quién la lleva a cabo. Siempre estamos con lo mismo, ahora mismo tenemos el POUM completamente paralizado. El POUM debería de prever una cantidad de viviendas sociales necesarias, por otra parte, dentro de la ciudad, pero no es menos cierto que nos encontramos en una situación en que la nueva ley de vivienda lo que está haciendo es precisamente poner trabas a aquellos propietarios que desean poner sus viviendas en alquiler social y al cual se les haga de garantizar que esa vivienda estará en buenas condiciones y que si la necesitan recuperar en un momento dado, que se pueda hacer recién. Es un error el plantear que los topes de alquiler van a poner más vivienda en alquiler. Yo creo que eso no va a suceder así. Todas las ciudades en las que se ha puesto en marcha se ha producido el efecto contrario y, por lo tanto, lo que necesitamos es que A, las administraciones hagan su trabajo, y eso implica, evidentemente, quien tiene las competencias, que es la Generalitat de Cataluña, con la ayuda de los ayuntamientos, que mediante el POUM tienen los elementos necesarios para poder disponer de solares, etcétera, pero no puede recaer la carga de la vivienda social o de la falta de vivienda de cualquier tipo en las manos de los propietarios que con su esfuerzo han ahorrado para tener un piso, ya sea para utilizarlo o ya sea para alquilarlo. Soc Domènec Vilanavarra, tinc 52 anys i em presento per Activem Lleida en les properes eleccions municipals de la ciutat. La nostra proposta està integrada per persones de diferents àmbits socials, diferents activitats professionals, persones de l'àmbit de la gestió, i fem una proposta ambiciosa per la ciutat, amb una visió de futur ambiciosa i amb voluntat de lideratge. Nosaltres, pel tema d'habitatge, proposem fomentar molt la col·laboració público-privada, que hi hagi agents privats que, amb els seus recursos, puguin invertir en construir més habitatge, habitatge adaptat a les necessitats de la ciutadania, perquè considerem que ara el pla urbanístic actual municipal doncs limita molt la construcció d'habitatges adaptats a les necessitats de mercat. A les necessitats de mercat, a les necessitats de les persones que volen ara adquirir o llogar un habitatge. Per tant, hem de ser facilitadors. Des del municipi hem de ser facilitadors perquè altres agents que tenen recursos puguin fer aquestes actuacions i la construcció d'habitatges. Per tant, nosaltres en política d'habitatge diguéssim més o menys aquests dos grans eixos, fomentar la construcció d'habitatge i d'habitatge públic, però amb recursos que no són municipals perquè no en tenim més, i evitar tot el tema de l'ocupació perquè ens limitarà i està limitant, de fet, l'oferta d'habitatge. Aquí hi ha diferents propostes que es poden dur a terme. En primer lloc, intensificar els programes de formació ocupacional per a dones, perquè moltes vegades doncs, parteixen en situació de desigualtat en formació i això no els permet accedir a millors llocs de treball. En segon lloc, per a aquelles dones, sobretot dones grans, que potser no han cotitzat o tenen unes pensions molt baixes, d'alguna manera fer com una diagnosi, poder-los preguntar directament quines són les seves necessitats i en base a aquelles necessitats plantejar algunes propostes municipals per poder-les atendre. Atenció a les víctimes de violències masclistes. L'Ajuntament té competències en el que és l'acollida d'urgència. En aquest sentit, nosaltres ens hem compromès a incrementar en un habitatge més i després també avaluar aquesta atenció, perquè crec que és important que les mateixes usuàries ens puguin fer retorn de com està sent tot el procés d'acompanyament que se'ls fa des dels serveis municipals. Pel que fa al pacte d'Estat, s'ha fet molta feina amb campanyes, també en treballs de coeducació. Jo crec que hem de seguir treballant per aquí. Vull dir, i després una qüestió molt, molt important i clau que s'ha d'abordar durant aquests propers 4 anys, que és treballar tota la qüestió de les masculinitats, perquè quan parlem de violències masclistes, qui exerceix la violència són els homes i, per tant, hem d'intensificar el treball que fem amb ells per evitar-les.
Feminisme, violència, lluita contra la violència de gènere són elements essencials. Aquests últims anys hem vist que la política ha anat en aquesta direcció i hem de continuar fent-ho. És algo que hi ha molta feina feta i el que hem de fer és complementar-ho. Com complementar-ho? Pues invertint correctament en violència de gènere, en feminisme, els 100.000 euros del Pacte d'Estat, i també com a proposta concreta és establir una comissionada d'igualtat que englobi totes aquestes polítiques, no només feminisme, sinó també LGTBI. Aquesta dependria d'alcaldia directament i seria una connexió una mica per donar-li aquesta importància que necessita. El primer que hem de poder fer és tenir el màxim de preparats els serveis socials, que són els que primer poden fer aquesta atenció a les víctimes. I quan dic preparats vol dir amb els recursos suficients, amb la idiosincràsia suficients per poder treballar amb aquestes víctimes i poder-les treure del lloc on estan en perill. Però si no tenim aquests serveis socials doncs, ben dimensionats, de fet és molt complicat perquè les necessitats són moltes. Per tant, una de les nostres prioritats serà justament la millora de les condicions laborals i de treball d'aquests treballadors socials que ens han d'ajudar en això. L'altre, hem de continuar amb les campanyes de sensibilització, especialment en la població més jove, i fer-n'hi molta incidència, com deien, a partir de totes les activitats extraescolars que tenim, a través de l'esport, per poder fer valdre doncs, aquesta convivència entre tots dintre d'un mateix espai que és la nostra ciutat. No és normal ni el sostre de vidre ni que el salari de les dones sigui inferior a la dels homes, i en això s'ha de treballar també des de les escoles per animar les dones doncs, a que facin carreres doncs, tècniques i s'animin a fer carreres que potser tindrien una remuneració més alta doncs, que altres. I en qualsevol cas, el que sí que nosaltres volem és que tots els sous han de ser suficientment dignes perquè aquesta feminització de la pobresa doncs, no existeixi. Té tres grans àmbits, no? Un seria la sensibilització i detecció. Aquí nosaltres apostem també per, dintre d'un plantejament general de polítiques socials, per un treball comunitari, un treball que impliqui tant a Guàrdia Urbana com a centres educatius, centres sanitaris, espais de barri per detectar possibles situacions de violència i tindre capacitat de reacció. També campanyes de sensibilització, especialment a escoles, a públic jove, però també en l'àmbit de gent gran, per exemple. Una de les mesures també seria elaborar un mapa de punts negres, de punts foscos, de punts on se produeixen més agressions o hi ha més sensació d'inseguretat per part de les dones, i una acció especial en la detecció de situacions de violència de gènere entre persones grans, que considerem que és un dels àmbits que queda més invisibilitzat. Després hi hauria tota l'acció vinculada a l'atenció a les víctimes. Aquí pensem que hi ha d'haver una actualització del protocol d'atenció a la violència masclista, hi ha d'haver un treball més específic, crear una unitat específica que combini Guàrdia Urbana, serveis jurídics, serveis d'atenció psicològica i d'acompanyament social. Dintre de l'impuls de política d'habitatge també entraria una reserva de pisos per atenció a dones víctimes de violència i als infants. I després també hi ha una tercera pota que pensem que també s'ha de treballar, que és la intervenció sobre els agressors. El Pacte Local contra la Violència de Gènere també inclou accions en aquesta línia, on els ajuntaments poden col·laborar per buscar accions socials correctores o treball social pels agressors. Com a club creiem que és urgent i necessari donar resposta a totes les dones víctimes de violència masclista. Creiem que és necessari dur a terme ja el centre de dones víctimes de violència masclista. Ha de ser un centre que sigui reparador, que tingui inclosos tots els serveis que aquestes dones necessiten per tal de poder continuar, per tal de poder tirar endavant. A més, creiem que cal fer un replantejament del casal de la dona. Creiem que és un espai que també ha de ser obert, que ha de poder-hi accedir tothom i que ha de tenir inclosos tots els serveis que actualment tenim a nivell municipal i també com a nivell de Generalitat. Hay dos cosas que están muy relacionadas y es precisamente esa precarización de las mujeres y demás, las mujeres que padecen violencia machista, como la queráis llamar,
porque son precisamente mujeres que tienen muy complicado el poder rehacer sus vidas con trabajos, con empleos y con seguridad. Yo creo que el ayuntamiento puede hacer varias cosas, pero dos son muy importantes. Primera, yo no creo en el modelo de un servicio residencial para las víctimas de violencia machista y sus hijos, es decir, no solamente a las mujeres, que sea en un solo centro. Todo lo contrario, yo creo que tienen que ser pisos protegidos y que además no los conozca absolutamente nadie dónde está, porque si no se dan pistas de dónde están las víctimas, y creo que eso es muy peligroso. Y después, evidentemente, se ha de abordar el que estas personas necesitan sí o sí el tener un trabajo, el tener una formación para poder tener ese trabajo, e incluso que sea fuera de la ciudad, insisto, para que no se tengan que estar cruzando con sus agresores cada 5 minutos. Per tant, més enllà de polítiques concretes o d'accions concretes, la nostra intenció és sempre pensar en aquestes persones que tenen més dificultats. I per tant, doncs, en temes de gènere, en temes de violència masclista, lògicament per la nostra part és donar el màxim de suport a aquelles persones que es troben en aquestes situacions complexes. No? Aquestes són la nostra visió de com hem d'abordar i, òbviament, aprofitar tots els recursos que puguin arribar a la ciutat, anar-los a buscar. Creiem que des del municipi, des de l'Ajuntament, s'ha de ser més proactiu en anar a buscar els recursos que ofereixen altres administracions, la Generalitat de Catalunya, a nivell de govern central, de govern de l'Estat, a nivell europeu, ser molt més proactiu plantejant projectes, plantejant propostes concretes i anar buscant els recursos que hi ha arreu amb aquestes administracions. I per tant, en polítiques de gènere i en polítiques per fer front a les conseqüències de la violència, doncs nosaltres també hem de ser més proactius i implantar-ho el màxim possible a la ciutat. Pensar en les persones amb més dificultats és una mica la nostra quimera. Bé, en aquest sentit ens plantegem, i de fet ho incorporem al programa de cooperació, fer una guia de consum responsable per a totes les regidories, que en les compres que es facin des de totes les regidories doncs incorporin aquesta mirada. Per altra banda, també en el que és la contractació pública ens plantegem, és a dir, ja s'han treballat molt les clàusules socials, però incorporar doncs també aquesta economia social i solidària, incorporar també tota la perspectiva dels drets humans a la contractació pública. Sí, economia social i solidària és un dels elements que hi hem de ficar més atenció, perquè a voltes es condiciona molt a la persona emprenedora, a les persones emprenedores, i hi hem de comptar que hi ha unes dificultats afegides. No, és molt complicat generar una empresa nova i a més fer-ho amb uns condicionants, amb uns accents que inclús a vegades per una responsabilitat social ho fan més complicat. Per tant, és més amb un àmbit de comerç, impulsar un cert comerç que tinguin uns avantatges fiscals molt clares, especialment si parlem, sé que economia social no és només de joves, de persones joves, però especialment si parlem de persones joves, unes vacances fiscals molt clares que realment els ajudin. Per tant, no és només conscienciació, sinó avantatges fiscals clares. Bueno, la majoria de les polítiques que has estat plantejant també es resumeixen en campanyes de sensibilització. Jo crec que tota la societat ens hem de sensibilitzar amb justament el comerç just, el comerç solidari, i també des de les administracions doncs, donar exemple. I de la mateixa manera que s'ha aconseguit doncs, canviar algunes contractacions públiques doncs, afegint-hi clàusules socials, jo crec que també hem d'estudiar doncs que aquestes clàusules socials adreçades a aquest comerç just també estiguin incloses dins de les clàusules socials dels contractes de l'Ajuntament. Respecte a l'economia social i solidària, bàsicament tenim dos línies d'actuació. Una és les subvencions o programes d'ajut a cooperatives. Aquí pensem que actualment hi ha alguns ajuts que pensem que podrien ser més a la creació de cooperatives, i li hauríem d'afegir una pota també d'ajuts al sosteniment de les cooperatives, perquè el primer any de vida especialment és complicat, i per tant també pensem que es podria implementar una segona línia d'ajuts, no només a la creació sinó també al sosteniment. I per altra banda, l'altra gran eina que tenim per promoure l'economia social i solidària és la contractació pública. Nosaltres aquí ja hem estat incorporant, fent aportacions a la nova guia de contractació pública, que pensem que ha quedat prou bé, no? Que hi ha bastantes
línies d'acció, no?, contemplades a la guia per promoure l'economia social i solidària, però el que falta és que s'apliqui. I aquí és on tenim el gran dèficit i, per tant, nosaltres portem algunes mesures de formació, de protocols a l'hora de dissenyar les contractacions públiques perquè es tingui en compte realment la guia i que hi hagi una intervenció tant amb les clàusules socials que poden afavorir l'economia social i solidària com en la pròpia definició dels objectes dels contractes, perquè a vegades via clàusula és més complicat, però tu pots definir el contracte, per exemple, en tema d'energia renovable, no? Doncs pots fer el contracte de dir instal·lació de plaques i aquí és més difícil discriminar entre un tipus d'empresa i l'altre, o pots dir un projecte comunitari de dinamització de barri sense ànim de lucre i d'atenció a persones vulnerables a través de la creació d'una comunitat energètica. Això ja et facilita que hi hagi més opcions per al tercer sector. Per tant, treballar bé la definició de l'objecte del contracte, treballar bé les clàusules i també treballar la notificació dels contractes, la divisió dels contractes en lots, perquè el sector cooperatiu segurament no pot assumir grans contractes, però en canvi, si es fa una divisió en lots, també es facilita l'accés de cooperatives, de pimes també, però també de cooperatives. Com a CUP Lleida volem impulsar un Consell Local d'Economia Social i Solidària per teixir xarxa a nivell econòmic de tots aquells que treballen amb un model socialment just i ecològic. Pel que fa a la compra pública responsable, nosaltres introduïm criteris ètics i socialment sostenibles. Recientemente se ha aprobado la guía de contratación responsable por parte del ayuntamiento. Yo creo que es un gran instrumento, aunque eso sí, es verdad que la normativa tampoco nos deja movernos en según qué parámetros. Muchas veces se dice, bueno, es que se tendría que comprar única y exclusivamente producto de proximidad. Lamentablemente, la ley de contratos del sector público te deja las normas muy claras acerca de lo que puedes hacer o no en las licitaciones. Y en cuanto al tema de qué se puede hacer para fomentar una economía más solidaria, bueno, nosotros en su momento ya hicimos y quisimos que se reprodujera en este mandato, no pudo ser así, unas ayudas que iban a fondo perdido de hasta 3.000 euros para aquellos emprendedores, para aquellos autónomos, para aquellas cooperativas, daba igual la fórmula que tuvieran, siempre y cuando cumplieran con una serie de requisitos y tenían una prioridad precisamente aquellos que estaban situados en barrios con mayores problemáticas, que estuvieran regentados por colectivos con mayores problemas o con dificultades de empleabilidad, y que generaran algún puesto de trabajo vía autónomos o como fuera. Así que yo creo que eso hay que recuperarlo con una cantidad, insisto, que va hasta los 3.000 euros. Funcionario muy, muy bien, y creo que eso habría que recuperarlo. Desde luego, si Valencia está en el ayuntamiento, lo recuperará. Les normes de contractació, el marc normatiu de contractació pública ve definit bàsicament pel Parlament de Catalunya i pel Parlament espanyol. Per tant, nosaltres ens hem de cenyir amb aquestes normes que se'ns expliquen. Nosaltres no podem crear normes més enllà d'aquests dos marcs, principalment. Podem crear unes quantes normes, però les de contractació no depenen del propi Ajuntament. No obstant, nosaltres hem de ser molt sensibles a que les administracions públiques siguin responsables en la contractació de subministres, de serveis, en definitiva la contractació pública en general. Per tant, som sensibles amb aquesta qüestió, però el marc normatiu també ens hem de cenyir, no podem fer el que vulguem. Hi ha, com deia abans, unes normes que hem de mirar de complir al respecte.